Nosaltres funcionàvem per assemblees de treballadores on ho decidíem quasi bé tot, i el que sí que veiem era com que la figura del jefe ens limitava una mica fins i tot a aquestes decisions, aquest poder decisori que teníem. Llavors, quan se'ns va presentar l'oportunitat d'un possible traspàs, ens vam motivar molt i vam dir, vinga, ja fem-ho real, saps? Si ja estem funcionant així, fem el pas més per ser ja oficialment cooperativa. Però aquest és bastant zero. Els valors de les cooperatives en els quals ens sentim més identificades seria primer de tot la forma de funcionar assembleària, la horitzonalitat, perquè és un tracte més horitzontal entre treballadores i les sòcies, més democràtic també, ja que ho decidim entre les treballadores i les sòcies tot. El que ens diferencia a nosaltres, l'Aberdeen, de la resta d'escoles d'anglès és sobretot la nostra metodologia. Nosaltres fem servir una metodologia molt més comunicativa i fugim una mica de l'educació convencional. Nosaltres no enregim ni anem seguint uns patrons de com s'ha d'estudiar l'anglès que en el fons els dicten les editorials i els llibres, i en comptes de fer això, nosaltres fem una metodologia molt més pròxima als alumnes i a les alumnes, que els hi són més pròxims i reals i també amb molt de més feedback.